Bueno, que venim d'una derrota molt dolorosa a Turí l'any passat i que al final hem guanyat una Champions, però l'hem guanyada amb l'estadi buit. Llavors jo crec que el que fa més especial i un plus més que tenim al vestuari és poder guanyar una Champions i celebrar-la amb tots els culers que com sempre diem, hi ha aquesta connexió especial, estem superagraïdes per tot el suport que ens donen, per on ens segueixen per tot el món i que la millor manera de retornar-los tot aquest amor que ens donen pues, seria poder guanyar una Champions amb ells al camp, que és el que encara no hem fet. Sí, jo crec que són dos estils totalment oposats, que nosaltres estem còmodes tenint la pilota i ells estan còmodes sense tenir-la i robant i corrent a l'esquena. Jo crec que la clau està en, òbviament, en les dues àrees, en ser efectives, en intentar tenir moltes ocasions de gol i en minimitzar les pèrdues en zones perilloses i en aquestes vigilàncies de les seves jugadores que saben que són ràpides i molt bones, d'estar preparades en qualsevol moment perquè perdrem pilotes, perquè això és futbol i passa, i hem d'estar preparades a que quan arribin aquestes pèrdues pues, ja estar preparades per poder defensar bé aquest espai que elles ataquen tan bé. Bueno, yo creo que hay que darle mucho valor a que el Barça haya llegado a 4 finales en 5 años, porque es algo que parece que se da por hecho y que es muy difícil de conseguir y que, joder, hay que remarcarlo, ¿no? Que obviamente hay mucho trabajo detrás. Y pues lo que estaba diciendo un poco antes, la diferencia con esa primera Champions que ganamos es que no había gente en el estadio y al final nos queda esa espinita adentro y esperemos pues el sábado poderla quitar y poder darle la alegría a los culés que vengan al estadio, a los que lo vean desde casa y poder celebrarlo juntos. Guanyar-ho tot és gairebé impossible, és molt difícil. Al final, durant els últims partits, fas canvis, proves coses inconscientment perquè no vols, però el teu cap potser ja està pensant en aquella final. No crec que ens faci dubtar, bueno, estic segura que no ens fa dubtar. Sí que et fa, pues, et dona senyal, no, d'aquí hem fallat, això ho podem millorar, ens hem analitzat molt, hem treballat situacions que ens han fet fer encaixar gols aquestes setmanes. Llavors, bueno, ho intentem encara de manera positiva, de que ens ha passat abans i no ens ha passat a la final i això fa que ho puguem entrenar i millorar durant les setmanes. Bueno, aquí estem super agraïdes per tot suport que estem rebent, per, no sé, jo crec que tenim la millor afició del món i així ho sentim i que nosaltres intentarem retornar tot aquest suport i tot aquest amor amb una victòria i podem celebrar aquesta Champions junts.